Nosaltres som ciutat cuidadora i, per tant, treballem cada dia per l'autonomia de les persones, sobretot de les persones grans, que puguin viure el màxim de temps a casa en plena autonomia. Per això tenim un nou dispositiu de veu, l'Atenea, que ajudarà totes aquestes persones grans a poder viure a casa amb autonomia, amb la veu, a donar instruccions i ordres perquè aquest dispositiu d'intel·ligència artificial pugui fer una trucada d'emergències, pugui demanar una cita prèvia al nostre metge de capçalera, pugui trucar als fills o als familiars. Per tant, estem molt contents d'aquest nou dispositiu que posem en marxa a la ciutat. És una prova pilot de la mà d'una empresa especialitzada en intel·ligència artificial i per tant, esperem que sigui un recurs més que complementi tota aquesta atenció que fem a les persones grans perquè puguin continuar vivint a casa seva en plena autonomia i amb màxim benestar.